Estem governant junts, així, a la Generalitat Valenciana, en un pacte que és el Botànic entre el PSOE, Compromís i amb l'ajut exterior de Podems. Hem estat a punt de tancar un pacte per al Senat. Nosaltres ho tenim clar, volem governar amb vosaltres. Què fareu vosaltres si sumem entre totes les coalicions i confluències entre Podemos, a la Valenciana, en Marea i el PSOE? Què fareu? Farem aquest govern de canvi o tornareu a pactar amb Ciutadans?